El programa de custòdia agrària es basa en la firma d'un acord de pràctiques agràries sostenibles. Per un costat, l'agricultor es compromet a adoptar una sèrie de bones pràctiques agràries sostenibles que beneficien el medi ambient, i per l'altre, el GOP Menorca, en reconeixement en aquest compromís que beneficia tota la societat, ajuda els agricultors i agricultores per diferents vies. Una d'elles, i de fet de les més valorades pels agricultors, és la promoció dels seus productes. Des del GOP Menorca tenim molt clar que la viabilitat econòmica de l'activitat agrària és gairebé la clau final per al manteniment d'aquestes bones pràctiques agràries. Realment, si volem un model agrari sostenible a nivell ambiental, també ho haurà de ser a nivell econòmic. Perquè si no, ens enfrontem a dos possibles escenaris, o bé la intensificació de l'activitat agrícola, o bé el seu abandó. I no volem ni una cosa ni l'altra. Des del programa de custòdia agrària basem la promoció dels productes dels agricultors i ramaders en el seu valor afegit. De fet, fem una promoció diferencial d'aquests posant en valor els aspectes beneficiosos de la seva gestió agrària per a la societat. I per això hem creat un logo que el resumeix en tres paraules: salut, natura i proximitat. Salut, perquè són productes sans, produïts sense químics i de temporada. Natura, perquè preserven l'entorn i afavoreixen la biodiversitat. I proximitat, perquè enforteixen el teixit productiu local. Aquesta imatge diferenciada ajuda els productors en la comercialització dels seus productes. La promoció la fem a través de diferents vies. Hem creat una imatge de marca per fer promoció d'aquests productes. Etiquetatge, bosses per vendre, tant de paper per omplir a granel, com retornables per fer venda directa, estovalles i cartells identificatius per emprar a fires i mercats. D'altra banda, organitzem esdeveniments a nivell local per donar a conèixer els productors i productores i crear connexions entre aquests i els consumidors. Organitzem degustacions, excursions a finques, esdeveniments artístics en torn a la gastronomia, venem els seus productes a la botiga del GOP. A més, donem visibilitat als productors i productores i difonem el valor de la seva feina a través de les xarxes socials i la dimensió digital. Tenim un catàleg de productes i productors. Difonem vídeos en els quals ells són els protagonistes sobre el valor diferencial de la seva gestió. Estem constantment a les xarxes divulgant els aspectes positius dels productes, posant-los cara i nom als productors i productores, informant dels esdeveniments que organitzem. Finalment, ens encarreguem de conscienciar en els consumidors i consumidores de la importància de les seves decisions de compra, de com és una dieta sostenible basada en productes de temporada i de la importància de pagar un preu just pels aliments. Això ho fem a través de múltiples materials audiovisuals, fullets, la web, vídeos, així com a través d'aparicions en premsa, articles que redacta el GOP, xerrades públiques, presència en fires locals... És a dir, que estem sempre recordant als consumidors el seu paper determinant per aconseguir un model agrari sostenible. Gràcies a totes aquestes accions, les persones adherides en el programa de custòdia milloren la viabilitat econòmica dels seus negocis. I això els convenç encara més de seguir seguint un exemple de sostenibilitat. De fet, la seva experiència acaba servint de referent per a altres finques que s'uneixen en aquest moviment per la sostenibilitat, impulsat per la satisfacció dels seus companys. En aquest vídeo hem fet un petit resum de l'estratègia de promoció que duim a terme en el programa de custòdia agrària. Aquesta no és més que una de les vies d'impacte que tenim, ja que també realitzem accions directes a finques, fem formacions i assessorament, treballem a través de voluntariat, d'educació ambiental i moltes altres accions que us anarem contant en els següents vídeos.